Meva i Capella, Falleres Majors d'Alzira i Cos d'Honor, entitats locals que ens honreu amb la vostra presència, presidenta de la Junta Local Fallera i membres de la mateixa, electors i electores de les comissions falleres de la nostra ciutat, mitjans de comunicació, senyores i senyors, bona vesprada. Com marca la nostra tradició, quan comença un nou exercici, el món faller de la nostra ciutat ha d'elegir els màxims representants de la nostra festa per excel·lència, les falles. Ells seran, durant un any, les falleres majors de la ciutat d'Alzira. Durant el transcurs d'aquest acte, coneixerem a les candidates que este any opten els càrrecs més representatius de la nostra festa i que seran les encarregades d'exemplificar les falles d'Alzira dins i fora de la nostra comunitat. Grans esforços i valentia es requereixen per a representar a la nostra ciutat durant un any donat que significa un gran canvi en les seues vides i en la de les seues famílies. Per tant, el millor que ens podem oferir és el nostre calor suport en aquest acte d'elecció. A continuació, procedim a presentar a totes les xiquetes que ens representaran durant el present exercici. Pujaran fins a aquest escenari per a que els electors i electores les puguem veure una vegada més, però aquesta ho faran ataviades amb la indumentària tradicional valenciana. En primer lloc, rebem a la fallereta Martina Olmo Sanpedro.
canvi de la falla ordenat Reis Catòlics i Lleis. A continuació, escoltarem a les 3 candidates que han manifestat la seva voluntat de dirigir-se a tots nosaltres. Donem la paraula a Martina, Olmo i Sant Pedro. Martina, com vulguis. Com una xicoteta llavor que, amb el temps, es convertís en un majestuós arbre, així em veig jo, una xiqueta amb el cor ple de somnis, que anhela representar la nostra ciutat com una flor en el jardí de les Falles. Excelentíssim alcalde Alfonso Domínguez, falleres Marcel d'Alcira, Zaira Cano i Ana Cella, regidora de festes Mar Jordà, presidenta Paqui Vallès, estimats membres del jurat, honorables representants de les diferents comissions falleres, mitjans de comunicació, alcirenyes, bon dia a totes i tots. Em plau dirigir-me a vosaltres avui amb humilitat i orgull en la meva condició de candidata al càrrec de fallera major infantil de la ciutat. Des de xicoteta, les falles han estat una part integral en la meva vida, una experiència que m'ha omplit d'il·lusió, amistat i tradició. El meu nom és Martina Olmo Sant Pedro, tinc 11 anys i m'agrada viatjar i practicar esport. Tot i això, el que més m'apassiona és ser fallera. Soc component de la comissió infantil de la Falla de la Gallera Port dels Frares i soc la primera xiqueta que arriba a casar i la que sempre està ahí en cada berenar i en cada festa infantil. A més, en aquest mateix escenari m'hi posaré en la banda per representar la nova comissió com a fallera major infantil durant les falles de l'any 2023. L'experiència em va permetre créixer, aprendre i connectar-me encara més amb la meravellosa comunitat fallera de la ciutat. Des d'ací, recorde la màgia d'emoció de cada moment compartit. Avui aspiro a ser la màxima representant de les xiquetes i xiquets de la nostra estimada ciutat. Vull ser la veu dels meus menors, portant la seva alegria, il·lusió i esperança a tots els racons de la ciutat i més enllà. La meva visió per al futur de les Falles d'Alcira és que cada xiqueta i xiquet es senta partícip i valorat, que la tradició es combine harmoniosament amb la innovació i que la diversitat siga sempre respectada. Espero teixir amb les altres xiquetes de la Quart d'Honor un fil invisible d'amistat i connexió que dure per sempre a la nostra memòria i als nostres cors. I juntes representar la ciutat i al mateix temps fer del 2025 un any memorable. Amb el vostre suport i confiança, estic convençuda que podré encapçalar aquesta missió amb integritat, dedicació i amor per la nostra festa. Aquesta és la primera llavor en la que la il·lusió del meu somni pot ser una realitat. L'inici d'un conte de fades en el seu primer capítol. Desitge fermament fer-lo realitat. Desitge ser ambaixadora de les festes josefines. Desitge ir pels carrers despoliant el dibuix de la màxima representant. Desitge olorar les flors. Desitge portar al meu muscle la banda daurada que m'acredita com a fallera major infantil. Desitge obrir la finestra de l'Ajuntament per dirigir-me a tots vosaltres amb un discurs que emocione a tots els assistents. I a més, quan arriben els dies de falles, desitja clavar el foc. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletat!
història fallera de la ciutat. Puc prometre que assumiré el càrrec amb determinació, responsabilitat, saber estar i un bon somriure. Vull mostrar l'amor i apreci que sent per la nostra festa amb una cita de l'escriptor valencià Vicent Andrés Estellés, que sentencià: en tota la meva vida no he trobat res més bonic que les falles. Gràcies per donar-me l'oportunitat de compartir la meva passió i compromís amb els ciutadans de la meva població. Més enllà dels resultats, continuaré endavant amb l'energia i el cor ple de foc. I amb la flama encesa, només me queda cridar-lo fort amb un dels falles d'Alzira i visca la festa fallera! Falla. Si busquem al diccionari aquesta paraula, ens trobem en la següent definició: construcció de matèries combustibles, bàsicament centrada en figures corpòries de caràcter caricaturesc, es planta en els carrers de moltes poblacions valencianes. Per la festa de Sant Josep, d'extrema la nit d'Eixeria, que vos ha paregut vos heu quedat de pasta de maniat, és el que vaig ser major, en cultureta entenc per falla, però si m'ho pregunteu a mi, una altra encantaria, perquè per a mi falla és família, compartir el pla de paella, els cacaus i els tramussos, amb els amics, el xermanor, amb les altres falles, encara que el dia dels premis a la plaça de l'Ajuntament em quedo sense Déu, de cridar ben fort el nom de la meva falla al guanyar el premi del llibret. És amistat, amb els que estan, els que se'n van, els que tornen des de sempre. És allò el que solem anomenar els amics de la falla, però a poc acaben formant part del nostre dia a dia. És diversió, amb les festes al casal, els diferents concursos, dinars i sopars, els passacarrers dels matins, on no parem de ballar i cantar totes les cançons. Són emocions, barrejats de sentiments que fa que la pell s'encerisse, com l'ofrena a la Mare de Déu, o escoltar el pas doble que toquen les nostres bandes i xaranyes, per no parlar dels nervis i els premis, o punt final, amb la crema. Són moments de molta alegria, però també fan que en algun moment ens caigui una llagrimeta. Són nervis per no plegar tard a despertar i estar vestit-hora per acudir al cau faller i desfilar la meva falla. Són olors, a pólvora, flor de garrotxer, bunyols. Són tradició que va passant de pares a fills, de família a família, de persona major a jove i de jove a xicalla. I així, és on vull dedicar-vos unes paraules. D'entre nosaltres eixirà la futura representant infantil de la xicalla fallera, això és. Per això aprofito per a demanar-vos a vosaltres, els majors, que sigueu un bon referent, un mirall on nosaltres, els xiquets i xiquetes, puguem aprendre què és ser un bon faller, què és treballar de valent per a que aquesta festa, la més bonica del món, sigui estàndard de valor, com l'esforç, el companyerisme i la solidaritat, i com no, guardiar els més grans dels nostres tesors, l'amor per les nostres arrels i la nostra identitat, cultura, festa, gastronomia i llengua. He de dir-vos, encara que sona ràpid, des del moment que la meva família em dona la notícia que anava a formar part d'aquest procés d'elecció, em vaig sentir molt il·lusionada i a la vegada agraïda per poder viure aquesta meravellosa experiència amb les altres candidates, que tot siga dit, són unes xiquetes excepcionals i de segur tenen les mateixes ganes que jo de representar a la xicalla fallera. Per acabar, espero que aquest nou exercici sigui una dolça experiència, plena de vivències i experiències on puguem tindre el privilegi de conèixer més a fons aquesta festa que tant estime i m'apassiona. Dir la meva família que el més important és ser agraït en aquesta vida, així que, endavant, vull agrair-los totes les atencions i l'experiència que ja he pogut gaudir i me'n oblidaré. Moltes gràcies i molta salut a totes les falles! Seguidament escoltarem a Maria Brotons i Pastor. Maria, com vulguis.
comissions i al sector del Cira i electors, falleres i fallers, mitjans de comunicació. Senyores i senyors, bona vesprada a tots. És un autèntic plaer que em brinda avui la vida, dirigint-me a tots vosaltres en esta ocasió tan especial dins de la nostra festa, ja que sóc una més d'aquestes xiquetes que venen d'una família profundament arrelada a les Falles. I avui és un gran dia per a tots vosaltres. Des del mateix moment del meu naixement, ma mare em va fundar a la Falla Corbera i des d'aquell instant he viscut la festa fallera amb una passió inconmensurable. Cada divendres, cada acte, cada vegada que destornar de la nova falla és al carrer. Tot forma part del meu amor i devoció per aquesta festa. Els he de precisar un xicotet detall. Ma mare és una gran fallera, 2 anys fallera major del Corbera. A més, membre de la Junta Local Fallera fins a 3 presidents diferents. Ara els he de contar que la vida no m'ha posat gens fàcil, ja que la meva batalla amb la salut ha sigut i serà un dels punts que em fa créixer com a persona i sobreposar-me en cada moment. La meva fortalesa i determinació enfront de les dificultats han sigut fonamentals per arribar fins ací. Però els meus pares, per tot llevar, són els pilars en els quals em sustenten i em fan avançar, i per això els estime amb una bogeria fora de normal. Un dia a part és la meva germana Teresa, la major confident. I tinc que dir que si soc fallera major 2025, ella serà a mi alumna, però si soc d'acord, també ho serà. Els he de dir que tinc 11 anys i estudio col·legi japonísima. A més, dedique part del meu temps a les meves passions, el ballet i la música. En fase 2 estic en tercer de ballet, una activitat que requereix dedicació i esforç, però que em proporciona una gran satisfacció. A més, la música juga un paper fonamental en la meva vida, i per això vaig al centre Espai de Rock, on aprenc a tocar la guitarra elèctrica. Sí, és una combinació inusual, però això soc jo, una barreja d'elegància i força, de delicadesa i passió. En l'àmbit del protocolari, vaig tindre l'honor de ser, en 2022, la dama major de la Reial Cofradia de la Mare de Déu de Llum, i va ser una gran experiència per a mi. Si hagués de definir-me, diria que soc una xiqueta noble, afectuosa i tremendament sensible. Mai m'ha agradat destacar ni ser seu d'atenció. Però si fos elegida fallera major infantil de 2025, estic segura que assumiria este rol amb tot el que sé que es mereix. Agraeix sincerament la vostra presència i el vostre suport en aquesta etapa emocionant de la meva vida. I és un honor poder compartir amb tots vosaltres les meves il·lusions i els seus somnis. I amb el cor a la mà i amb tota la sinceritat, vos dic que si vaig a la cita del secret aprendido, seguiré compromesa amb la meva falla i amb la festa fallera en general. Units, farem que la flama de les falles es mantingui brillant en tot el seu esplendor i la seva calidesa. I em reiteré molta sort a totes les candidates i que la festa continuï. Visca les falles, visca les tradicions i visca el Cira Fallera! Una vegada hem vingut i escoltat a les esquetes, ens acomiadem d'aquest escenari i els desitgem molta sort en aquest acte d'elecció.
Paula García y Alcázar. Tiene 24 años y es sobrina de Serrano Rodríguez. Ha formado parte de la Escuela de Estudios Superiores y actualmente forma parte de las áreas de clases. Paula García y Ibáñez. Carla, Lai y Jiménez. Fue incluida y es carrera del año 2003. Ha formado parte de estados Australia y Plaza Nova. Actualmente es carrera de los Astros. Valentina Martínez y Mosquera. És el moment d'escoltar els candidats que han manifestat la voluntat de dirigir-se a tots nosaltres.
Donem la paraula a Ana Maria Justo i Molina. Señor alcalde de Alzira, Alfonso Domínguez, regidora de Festes Mar Jordà, Falleres Majors d'Alzira, Taira Cano i Anna Alberta, cos d'honor, presidenta de Junta Local Faller, Paqui Valles i Junta Directiva, president, representants de les 35 autoritats, Falleres Majors d'Alzira 2024, Taira Cano i Anna Alberta, presidenta de Junta Local, Fallera, Paqui Valles i membres de la mateixa, presidents, electors, electores, molt bona vesprada a tots. Com a fallera, res em faria més goig que presentar-me així davant de tots vostès, en un acte de tanta rellevància i importància que ens reuneix. L'elecció de la fallera major 2025. En primer lloc, he de dir-vos, el meu nom és Marc José de la Farmàcia. Tinc 36 anys i soc fallera de fa 6 anys de la Comissió de la Fallera dels Màsters. Al llarg de la meva vida he passat per les diferents comissions de la nostra ciutat. D'adolescent vaig ser fallera de la Falla Sant Joan i més tard de la Falla Plaça Barberà. En la trajectòria fallera no he tingut mai cap càrrec important, però sempre he intentat ajudar al que fera falta. Ja que soc una dona de comissió, d'anar tots els divendres a la falla i ser la primera en vestir-me en qualsevol acte. Personalment, de les falles, el que més m'agrada és la vida. Un acte on per a mi s'encén el fallet de tots i se'ns dona la clau de la festa. He de reconèixer que cada any, en la plaça del Carbó, se'n posen els pes de punta, ja que és l'inici dels dies més intensos de l'any fallet, on Alzira es transforma en una ciutat festiva, cultural i alegre, perquè no n'hi ha cap racó de la ciutat on l'olor de pólvora s'escampa per tot arreu i senta la calor fallera als casals. I per tant, poder ser jo la protagonista en primera persona seria per a mi un verdader honor. Tots es podeu preguntar per què vull ser fallera major enguany. La resposta és molt senzilla. Per circumstàncies de la vida, jo sempre he volgut ser fallera major, però com alguns de vosaltres sabeu, jo vaig ser mare molt jove i no vaig poder disfrutar d'aquest privilegi. Ara, els meus fills ja són majors i crec que aquest moment pot ser el meu nom. Com a dona i mare, vull ser un exemple de fortalesa, compromís i amor per les nostres tradicions. Vull demostrar que, independentment de les nostres circumstàncies personals, sempre podem trobar una manera de contribuir i deixar una empremta positiva. La meva experiència de vida m'ha ensenyat amb determinació i passió qualsevol somni es pot fer realitat. Per a una dona alzirenya, ser fallera major d'Alzira i representar un col·lectiu amb més de 100 anys d'història és el major honor. Sempre he anhelat aquest somni, poder representar Alzira. És una meta que no totes podem aconseguir, però a mi m'agradaria poder disfrutar-la, perquè crec que posseeix tots els ingredients d'una bona fallera major. Tots els ingredients d'una persona alegre, educada, sensata, serena, correcta, pròpera, afectuosa i espontània. Qualitats que sempre he cregut molt important en una fallera major. Al llarg de la història, Alzira ha tingut grans fallers majors i molt significatius per al món faller, on cadascuna ha deixat la seva empremta. Tant per a elles com a la resta dels fallers i alzirenys. Records que jo també m'agradaria viure i compartir amb tots vosaltres com a fallera major. Si fora l'elegida, us asseguro que posaria tot el meu empeny en representar Alzira de la manera més digna. I com s'ha de fer? Volcant tota la meva estima. Això sí, en companyia de qui seria la meva plataforma. Impregnar cada racó d'Alzira i de la resta de la comunitat valenciana en la nostra flama fallera. Passejar les nostres arrels i les nostres tradicions per tot arreu. És el meu gran desig, perquè Alzira
d'alta intensitat. A la Junta Local Fallera, per aquesta dedicació, des del moment que vaig pegar este pas. A la premsa, per la cordialitat i afecte que ens van tractar, tant a mi com a les meves companyes. I per últim, però no per això menys important, a tots els presidents, electors i electores que van ser tan simpàtics i empàtics en la presa de contacte del passat dissabte, que em van fer sentir com si estigués a casa. Així que només em queda demanar-los que trien a lo millor per bé d'així. I si està fora lloc, no dubteu que la meva felicitat la transformaria en responsabilitat. L'alegria en ganes de festa. El meu goig seria per a repartir en les 6 xiques que m'acompanyarien en este viatge. Res més. Acabe dient-los que un any més, la continuïtat de l'espai Escalcida està en les seues mans. Dins d'eixe sobre que prompte dipositaran el grup, siga quin siga el resultat. Esta fallera que tenen davant acceptarà com cal la seva decisió. Sort i molt bona vesprada. I gràcies per la vostra atenció i visca el Sella Fallera. Demanem la presència en aquest escenari dels components de la taula electoral. El senyor notari, Ricardo Taberner Capella, la secretària general de la Junta Local Fallera, Sílvia Ferrer Tudela, i el vicepresident jurídic de la mateixa, Àlex Moya Montalvo, assistits per l'oficial de la notaria, Xema Pellicer. Els recordem que es procedirà a la votació conjunta per a les falleres majors del SIDA. En el cas de la infantil, els electors i electores utilitzaran el sobre i papereta de color blanc i per a les adultes s'utilitzarà el sobre i papereta de color marró. Per a poder emetre el vot, s'haurà de marcar la casella corresponent a les candidates que considereu que millor poden representar a les falles de la ciutat del SIDA. A continuació, nomenarem a cadascuna de les comissions amb dret a vot i preguem als seus electors i electores porten en la mà el seu DNI per tal d'acreditar-se davant del senyor notari. Falla Sant Joan. Falla en Mercat. Falla Doctor Ferran. Falla Plaza Major.
Falla que no. Esta comisión no me toca la candidata a Fallera Machor García. Falla Colmenar, Reis Catòlics i Murta. Aquesta comissió només vota la candidata a Fallera Machor García. Falla Hernán Cortés. Falla l'Alquerieta. Aquesta comissió només vota la candidata a Fallera Machor García. Falla Ana Sánchez. Falla Sants Patrons. Falla Sagrada Familia. Falla Camilo Dol. Falla Sant Andreu. Falla Plaza de la Vaca. Falla Pérez Clubes. Falla Víctor Andreu.
les bases. Aquesta comissió només vota la candidata a Fallera Major Infantil d'Alzira. Falla Pere Moreno. Falla l'alquenèsia. Falla Sant Judes. Falla Tulella Avinguda. Falla Avinguda Lluís. Falla Plaça de Malva. Aquesta comissió només vota la candidata a Fallera Major d'Alzira. Falla Pare Castells. Falla la Gallega Pau d'Estrades. Aquesta comissió només vota la candidata a Fallera Major d'Alzira. Falla Plaça Cervanils. Falla Sant Roc.
Falla Ausias Mar. Falla Nou Benaguer. La Falla avinguda Josep Pau no ha votat per tindre candidates en les dues categories. Una vegada exercit el dret al vot de totes les comissions i depositades les paperetes en les urnes, demanem al vicepresident de la Junta Local Fallera, Adrià Sàrria, Ricard Femenina, Salvador Camarero i Clara Rodríguez, que arrepleguen les urnes i acompanyin els membres de la taula electoral al lloc destinat per fer l'escrutini de vots. Este acte d'elecció de les primeres eleccions de la ciutat de Sira no seria complet sense la presència de les màximes representants de la festa. Senyores i senyors, rebam a les falleres majors del Sira, Ana Alberta i Martínez i Zaira Cano i Ur, que vindran acompanyades per la regidora de festes, senyora Mar Jordà i Rodríguez, i per la presidenta executiva de la mateixa, Paqui Vallès i López.
retiren els sobres que contenen el nom dels fallers de la ciutat d'Alzira per a l'exercici 2024-2025. Volem agrair al senyor notari la seva necessària i a la vegada desinteressada intervenció en este acte. Moltes gràcies. En el día de hoy, 15 de junio de 2024, yo, el notario autorizante Ricardo Tabernero Capella, habiendo sido requerido por la Junta Local Fallera a través de la oportuna acta notarial con el fin de presenciar la votación y proceder al recuento de los votos, recuento y resultado que se ha realizado conforme al vigente artículo 92 del Reglamento Fallero. En este acto entrego para su lectura el resultado final y hago constar que tras el recuento de los votos, el resultado ha sido el siguiente. Ha sido elegida Fallera Mayor Infantil de Alzira, Valeria López. Continuant la diligència generada pel senyor notari, ha sigut elegida Fallera Major d'Alzira i que representarà els fallers i fallers de la nostra ciutat de l'any 2024-2025, Ana Maria Costa.
festa per al 2025. En estos moments només tenen unes paraules als llavis. Gràcies i moltes gràcies per haver confiat en mi i espero fer honor a la vostra elecció, començant a compartir aquest any amb Valèria i com a fallera major infantil electa per al 2025. I a totes vosaltres, Carla, Paula, Imma, Maria José, Paula, Valentina, i en l'acord infantil desitja de tot cor que siga un any inolvidable. I a totes les nostres falleres majors d'Alzira, fins a Zaira, Anna, gràcies per el vostre meravellós legat. A les 35 falles de la ciutat, gràcies per la vostra confiança i per el vostre recolzament. Permeteu-me que nomene per última vegada en un lloc preferent a la meva comissió, l'Avinguda Josep Pau. Gràcies per recolzar-me en aquest acte, en l'elecció i sempre. Sou la meva segona família. A la meva primera família. Els meus pares i meus germans no ves digos que avui hem començat al principi d'un somni. Fallet fer realitat i culminació d'una etapa més on estem molt orgullosa de ser la vostra filla i germana. Gràcies, mama. Gràcies, papa. Un gran president de Junta Local Fallera, Agustí Martí, dia que els falleres, els amics i les persones estan davant dels càrrecs que representen i són allò l'únic que ens queda quan cremen les falles. Espero i desitgen que quan es cremen les falles del 2025 vos quede sempre el record d'aquesta fallera, amiga i persona que avui vos demana que crideu ben alt i ben fort. Visca el Alzira Fallera i visquen les falles al Alzira. Volem donar l'enhorabona a les falleres majors d'Alzira electes i, com no, a les seues famílies i desitjar-vos que gaudiu de tot el que este càrrec us puga oferir junt a les vostres corts d'honor que no es poden. Igualment, els demanem disculpes pels errors que hem pogut cometre. I ara, per tal de posar el punt i final a este acte d'elecció, escoltarem les paraules de la regidora de festes, senyora Marchota Rodríguez. Gràcies i bona nit. Bona nit a tots i a totes. Vull ser breu en un dia com avui perquè les protagonistes de la nit són elles, les falleres majors electes i les seues respectives corts d'honor. Aquest és un moment carregat d'emocions, on s'entrega l'alegria i el reconeixement de totes les candidates que han viscut aquesta elecció amb passió. Vull agrair a totes les candidates, a les seues comissions i les seues famílies. La vostra valentia, entusiasme i compromís han sigut exemplars. Cadascuna de vosaltres ens ha portat una única cosa especial per a aquesta elecció i per això el món fallet us estarà profundament agraït. Espero que gaudiu al màxim d'aquesta aventura que encara ha passat. A les recentment elegides falleres majors, Anna i Maria, i a les seves corts d'honor, vos donem una bona preparació de la corporació municipal. Este és només l'inici d'un viatge meravellós. Durant aquest pròxim exercici serem la imatge i l'esperit de les nostres falles. Totes elles representaran l'Alzira amb orgull i tindran l'honor i la responsabilitat de ser les ambaixadores de les nostres falles i de la nostra ciutat. Estic segura que exerciran el seu paper amb la mateixa il·lusió que els han demostrat fins ara.
Valèria, moltes felicitats per la teva elecció. Amb tu i l'acord d'honor que t'acompanyarà, l'espai Eufrasia reforcen la seva tradició, però sobretot reforcen el futur, perquè no vol ser. Amb vosaltres, l'espai és molt més que una festa. Porteu una rosa als llavis per conquerir un món més feliç i en pau. Anna, enhorabona per haver estat elegida com a fallera major de la nostra ciutat i de Tirol. Els teus ulls reflexen la il·lusió de viure un dels moments més màgics que pot viure una dona fallera. Te desitge el millor per aquest any, que serà molt especial per a tu i per la teva família. Finalitze convidant-vos a tots al fet que continuem treballant junts per aquesta festa, units per la passió de les tradicions i l'amor per les nostres falles. Enhorabona a Anna i a Valèria i a totes les portonoms i a les famílies, perquè estic segura de que és un dia que mai oblidarem. Gràcies per la vostra atenció, visca les falles i visca la seva família.